La consellera de Justícia, Esther Capella, ha defensat la proposta de tercer grau penitenciari que han fet les juntes de tractament de les presons per als líders independentistes. En declaracions als matins de TV3, Capella ha dit que confia que tant els tècnics del seu departament com els jutges de vigilància penitenciària aprovaran la concessió del tercer grau. La decisió, però, podria acabar, com saben, en mans del Tribunal Suprem. Les juntes de tractament difícilment o en molt poques ocasions la secretaria els hi ha canviat o els hi ha esmenat la decisió. És més, ja li dic alguna cosa més, doncs la majoria de les resolucions, no la majoria, només un 7,2%, els jutges de vigilància penitenciària i les audiències acaben revocant les decisions de la secretaria.